2+1, amb una Andorra fora de casa i un maresmenc il·lustre. Doncs bon dia, Josep, com estàs? Bon dia, Miquel, un dia més. Com estàs tu? Jo bé. Jo bé, també. Aquí ocupat penjant coses a Instagram, perquè estem molt actius a Instagram. Com ho veus? Sí, molt bé, molt bé. O sigui, ja som 50 seguidors, no, 53. 53. Sí, que- Si no ens ha deixat de seguir cap mala persona, som 53. Sí, sí. I això ens va fer molta il·lusió perquè el número 50 era un gran amic nostre Sí. i ens va fer bastanta il·lusió que siguessi ell la persona número 50 del nostre Instagram. I sabem que ell, si ens està escoltant, i si no també li va fer molta il·lusió. Sí, Perquè sí, oh, i ens tant, ens i ho va tant. fer arribar. Sí, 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 I, sí, sí, I sí. aquesta persona, què, ho diem o no ho diem? No ho diem. No ho diem? Vale, no diem qui és, però diem que vindrà. O sigui, sí, claro, Clar, aquesta persona Farem- número 50 vindrà. claro, perquè serà com un petit especial, saps? Ara ens creem youtubers i farem un especial 50 seguidors. No 1.000.000 de seguidors, 50 seguidors. És que l'especial 1 milió l'ha fet molta gent ja. L'especial 1000 Ja. també. Però l'especial I volem 50... ser innovadors. Volem ser innovadors. L'especial Clar, 50 l'ha fet clar. poca gent. Clar, La i gent, això ve d'Instagram. Això ve d'Instagram. clar, la gent no sap que qualsevol cosa s'ha de celebrar i mereix una celebració. I 50 seguidors Clar. és un número rodó. Espera. Saps què? Saps què et dic? Digue'm. Saps què et dic, no? Tu te'n recordes dels aplausos mucha gente, els nostres amics de Vitores? Sí, em vas deixar en un moment molt incòmode, saps, per la nostra audiència, perquè això està penjat a Instagram, que vaig escoltar el podcast i vaig veure que en el moment aquell no em vas ficar el aplausos i jo, gràcies, mucha gente, gràcies. Ara, Em vaig quedar... després ho parlarem, però primer deixa'm Sí. posar els aplausos. Deixa'm Vale. donar la benvinguda al nostre públic, que sempre ens anima, sempre ens apoya i sempre ens ajuda. I sempre està aquí. Gràcies. Mare meva, com estarà molta gent avui, ja. Cada dia està millor i es supera. És increïble. La gent de Vitores, el nostre públic de Vitores. Cada dia es supera. O sigui, hi ha gent en aquesta vida que cada dia es supera i és millor persona. Clar. Entre ells Això nosaltres, és com volem. entre ells Això és el que nosaltres volem aquí. i la gent de Vitores. I és el que has dit tu. Volem gent així en el món. Clar. O si no ets així, a veure, ets benvingut igual, però no ets amic nostre. No ets... Clar. Molt ben dit. Tu tinc amics, saps l'amic del maletero? Hombre, sóc l'amic del maletero. Hashtag. Clar, per no en recordar-se. Doncs tinc un amic que està en contra, o sigui, també vol ser el nostre amic i em fa com puc ser el vostre amic? Com puc fer perquè em seguiu a les meves xarxes socials? I jo vaig dir, hòstia, doncs... I li vaig dir, has de comentar alguna cosa o has de fer alguna cosa que impressioni a l'audiència. Sí, sens dubte. Clar. Però, Miquel, avui què? A veure, Avui... anem a parlar. Estàvem parlant de l'Insta. Què pengem a Instagram? Per si Sí. algú no ens segueix encara, que no ho crec perquè ja ens segueixen més de 50 persones. Claro, i això ja és un rècord. És més Com d'un el- 100% de la gent que ens escolta. Per tant, està bé. Pues bàsicament a Instagram pengem clips i hem començat a penjar memes. Memes. Que, Memes bons. claro, que no són poca cosa, que són... Estan molt bé. No són cosa menor, són causa Claro. major. Un meme, l'altre dia vam penjar un meme que era un iceberg, no? I a la part de dalt, és a dir, la part petita, que es veu, vam posar Instagram Stories. I a la part de baix, tota la part gran, que no es veu, vam posar Close Friends. Perquè jo utilitzo molt més Close Friends i penjo molta més merda allà que penjo a les històries normals. Clar, és que allà pots ser tu mateix, et pots penjar tot el que vulguis i tot el que... Amb els que tinguis confiança, pues, ho pots compartir i tal. I jo sóc igual com tu. Sí. Penjo moltíssima merda. Sí. Jo no sé si ho saps, perquè clar, jo no et tinc a Close Friends. No m'estima el Miquel. És broma. Tens el 2+1 i no em tens a mi, saps? D'Instagram. No, sí. Home, clar que et tinc.
Aquí no tinc és el 2+1, perquè jo no sé qui porta aquella conta i a mi em fa una mica de cosa. No, a mi em cauen malament els dos. A mi els dos... Jo, aquest programa, els dos que ho fan em cauen una mica malament. Un americà i l'altre de la platja, saps? O sigui... Seguiu-me a l'Instagram, Josep_Túnez. Doncs, ara, coses... Jo vull dir coses dels Close Friends que a tu et van fer bastanta gràcia i vam dir que havíem de Moltíssim. de comentar. Sí, comenta. Perquè jo al Close Friend penso coses... Bueno, no sé si gracioses, però que poden arribar a fer gràcia a alguna persona en algun context determinat. I vaig trobar una foto l'altre dia, estava revisant la galeria, i vaig trobar una foto del 9 de desembre del 2019, que era el típic filtro d'Instagram que surt a final d'any, que surt «Què te depara en el 2020?» I és, bueno, van passant diferents coses i de cop es para en una i et surt, doncs, per exemple, vas a engordar 30 quilos, o vas a encontrar novia, o, saps? Coses així. I jo ho vaig fer i em va sortir follar por 3. Que és, i me la vaig guardar perquè és com un comprovant, com el típic ticket regalo, no? Que dius, coño, si al final no passa, almenys tinc el comprovant conforme, oye, que m'han enganyat. I ho vaig penjar i vaig posar sota el text, vaig escriure, hòstia, que cabrons que Instagram m'avisa d'això i no m'avisa de la pandèmia. I això va ser el post. A mi, sincerament, em va fer moltíssima gràcia. Perquè, clar, és veritat, o sigui, t'avisa d'una cosa que t'ha passat i t'avisa d'una cosa que ha passat... M'ha passat o no? Ai, no t'avisa... Bueno, sí. Aquí ja ho deixem per tu. Clar, a veure. Claro, per això. Que no t'avisa d'una cosa que passarà i potser t'avisa d'una cosa que et passarà, saps? Vaja, que m'avisa de les coses que no són importants. Claro. O sigui... Perquè, evidentment, és més important la pandèmia que qualsevol altra cosa que em pugui passar a mi. Clar, tampoc et va avisar que començaries un podcast. Clar. A veure, anem a pensar totes les coses importants que no m'ha avisat. I m'hagués hagut d'avisar el filtro. Per exemple, a lo del podcast, molt important. Podcast. Importantíssim. La pandèmia, importantíssim, també. Què més? No sé, aquí ets tu, o no sé. Què passaria net? Què passaria net a segon? Que no em moriria. Coses que, oye, que poden passar, saps? No haurien, però... No toquem més aquest tema. Que ens volem ficar sentimentals. Sí, aquí ja és veritat, no volem fer plorar la gent. Doncs una altra cosa que vaig penjar. Val. És una cosa relacionada amb la uni i una professora que, li havia d'enviar un correu amb un treball i jo sempre quan envio correus, ja sigui una professora o sigui qui sigui, m'agrada posar una petita introducció, que generalment si és al matí és bon dia, si és al migdia és bon dia o bona tarda, depèn de l'hora, i si és a la nit, doncs normalment no... Home, depèn de l'hora, no. Un profe l'any passat ens va dir, perquè què va dir? O sigui, va arribar a classe i fa bon dia, nens i nenes, lo típic d'un professor, saps? I doncs fa, un alumne salta i fa, serà bona tarda, i fa, a cas la tarda no forma part del dia? I clar, aquí tota la classe ens vam quedar, hòstia, que bona, professor. Va ser digne. Des d'aquell moment em va caure molt bé. Clar, o sigui, que pots dir bon dia quan ets sortit d'allà. És veritat. Clar. Doncs a partir d'ara posaré bon dia sempre. De fet, crec que bona tarda no ho he posat mai, Jo és que sóc més partidari de bon dia. Ja, clar. O hola bones. Jo sempre fico hola bones als correus. Ja, però hola bones... A mi no m'agrada perquè és més de col·legueo, saps? Hola bones, què tal? Saps? Jo sóc més de bon dia, coma, el nom, punt, saps? I llavors ja començo a escriure. Tu ets directe. Jo sóc directe. A mi m'agrada les coses senzilles. Tu no ets d'aquests que li menges la coseta i després ja parles. No. No. Tu dius, tu, bon dia, ¿vale? O sigui, anem a parlar clar. I si no tens bon dia, doncs que et donin pel cul. Però jo et dic bon dia, saps? En plan, tampoc me cuentes tu vida. Vull dir, jo ja t'he dit bon dia, més no puc fer, saps? Pues total, que era de nit. Eren les 11 de la nit. I li vaig enviar el correu i clar, era de nit. Em va donar per posar-li buenas noches. Però aquí no va estar el problema. El problema va estar que la professora, direm que es diu Carla. I jo li vaig ficar, buenas noches, Carmen. És que jo no sé, en aquell moment, què estaria pensant la professora.
Jo no sé què estaria pensant jo quan ho vaig escriure, o sigui... No, clar, també. Però ara explica què et va respondre, perquè això és top. Clar, perquè jo li vaig posar buenas noches, Carmen, aquí te adjunto la presentación, perquè era un PowerPoint, dic, el soporte visual para la presentación de mañana, tal i qual, i tot, bueno, un correu superben estructurat, i de cop la seva resposta va ser... O sigui, va passar del correu completament i em va respondre Carmen? I 3 interrogants. És que no t'ha dit ni bon dia, Miquel, t'has equivocat de nom ni res. Se li va sonar la polla i va dir, ¿cómo que Carmen? ¿Carmen? O sea... Sí. Topíssim, topíssim. Buah. La seva resposta real que va ser Carmen i 3 interrogants. I ja està. O sigui, res més, ni bon dia ni... Claro, ni saludos, te lo envío en Miquel, ni nada. No, és que horrible. I després... Com va continuar la història? Ah, vale. Doncs perquè jo, quan ho vaig veure, em va respondre a les 8... No, és que, espera. Sí, digues. Espera, això... És que la resposta del Miquel no s'ho espera ni ell, saps? O sigui, a lo que li va respondre a la Carmen, preguntant si era aquell el seu nom, el Miquel va respondre el següent, digues. Vaig posar... Buenos días, Carmen. No, estaria molt bé. No. Vaig posar... buenos días, Carla, perquè en aquest cas hem dit que es diu Carla. Disculpa el error, coma, el corrector me jugó una mala pasada. Punt. Nos vemos esta tarde. Sí, regal, toma, el corrector, saps? És que què li havia de dir, saps? Claro. No. És que tens un pico de oro, Miquel, tio. Tens un pico de oro. En aquell moment, sí, li vaig posar això. Buenos días, Carla. Disculpa el error. Sí, el que he dit. El corrector me jugó una mala pasada. Nos vemos esta tarde. I una exclamació, en plan, que vengo de buenas, saps? Que nos vemos esta tarde, no te preocupes. Total, que vaig anar a la presentació i no va passar absolutament res. Jo crec que no sap ni qui sóc, la dona aquesta. No. Com tots els profes de la universitat, la veritat. Sí, vaig fer la presentació molt bé i ja va estar. Però a mi em fa gràcia perquè és això. Ella em va respondre, em va respondre ofesa. Jo vaig notar una certa ofensa. No, home, aló, Carmen, o sigui, m'acabes d'insultar a la cara. Ja, però ella tampoc deu saber el meu nom. És més, no deu saber ni quina és la meva cara. No deu saber ni quina assignatura faig. Deu dir, aquest és un alumne, vés a saber de quin curs és, saps? No sé. Si s'enfada per això, el problema el té ella, clarament. No, és que a mi em va sorprendre molt com et va respondre, saps? Pues imagina't a mi quan ho vaig veure. No sabia si riure o plorar. Mira, tu m'arribes a enviar aquest correu i et dic bones, Miquel, bon dia, el que sé. Gràcies per la presentació, però et recordo que el meu nom no és Carmen, és tal. O algo així, saps? No et diria, com que Carmen? Però tu de què vas? Subnormal, saps? És que a mi em va sonar això. Sí, claro, a mi també. O sigui, jo quan ho vaig llegir, que ho vaig penjar al Close Friends i vaig veure això, vaig dir, hòstia puta, el Miquel, que ja era una professora li té tirilla. Ja, jo crec que si sapigués qui sóc m'hauria agafat mania, però com que no ho deu saber, doncs... No. Però real que en el moment aquell vaig pensar, en sèrio ara te m'has d'enfadar per això? No sé. Saps? Em va fer cosa, tio. Sí, no. Que va ser culpa meva. Realment va ser culpa meva. O sigui, tampoc se li pot dir més. Però bueno, una altra cosa que ha passat així de missatges al WhatsApp entre tu i jo. Per què? Perquè el podcast de la setmana passada va haver-hi una situació graciosa, per no dir que agradable. A mi em va fer molta gràcia. A veure, clar, a tu perquè no et va passar a tu. Clar. Bueno, però jo estic inclòs també. No, bueno, sí, perquè va ser culpa teva. Bro, som un equip aquí, Aquí no hi ha culpa de ningú, aquí som tots, els dos. Pues en aquest moment no, em vas deixar en ridícul davant de la nostra audiència. Vale, vols que posi l'àudio i ensenyem a la gent de què estem parlant? Sí. Vale. Àudio de l'1 de novembre del 2020 de Josep Túnez parlant-me sobre el podcast de la setmana passada. Però, que ho acabo d'escoltar ara. Em pots explicar això, sisplau? Continua. Em pots explicar això? Amistat, sí, o sigui... Espera, un altre aplaudiment. Gracias, gente, mucha gente, gracias. Dic gràcies, mucha gente, i tu no em vas fotre els putos aplaudiments. La mare que et va parir. Hòstia puta, Miquel. I ja està, i això és l'àudio. Comentem això. Sí, anem a comentar-ho. Comentem això, o sigui, Miquel, com et sents? Jo vull dir una cosa, i és que la culpa... O sigui, jo assumeixo
tota la culpa perquè no m'agradaria gens que ni un 1% de la culpa caigués a sobre de la mucha gente de Vitores, que tots sabem que no falla mai. Si jo assumeixo el fallo, la culpa va ser meva, però sobretot no vull que la pobra gente de Vitores es senti ofesa per un fallo seu. Perquè realment és un fallo seu. Però jo assumeixo la meva part de culpa. Jo em sento... O sigui, ara mateix estic bé, saps? Puc viure tranquil, faig les meves coses i tal, però en aquell moment em vaig sentir molt ofès per part teva i per part de la mucha gente. És que... Però, és que em vau deixar sobretot, ridícul. a la mucha gente no t'hi posis amb ells. Posa't amb mi, sisplau. Jo, Vale, jo pues em poso vull ser amb un tu, per mi puig-símbol. Vull ser el perfecte. puig-símbol d'aquest problema. Però no vull que la mucha gente rebi cap tipus d'insult. No, mucha gente, jo també la porto al cor sempre penso en ells, així que... Pues Miquel, molt malament, o sigui, no em va agradar gens. És que va ser això, o sigui, estava revisant el podcast per penjar-lo i de cop hi ha un moment que es sent un silenci i després jo dient, gràcies mucha gente, gràcies. I no sentia la mucha gente. Pues em vaig sentir molt ofès i molt avergonyit, la veritat. Ja, és que... Però bueno, que ara puc fer el meu dia a dia, estic tranquil, estic millor. Sí, no? T'has recuperat d'aquesta. Sí. Ja saps el que diuen, D'aquesta sí, de la pròxima no. En peores plazas hemos toreado. Ja saps el que diuen. Ara, però és que jo t'ho vaig dir, perquè jo a això et vaig respondre que... Jo recordava que en algun moment del podcast havíem dit això de aplausos mucha gente, però vaig pensar, ja ho posaré després. Què va passar? Que quan estava revisant el podcast no em vaig adonar que... O sigui, no vaig trobar el moment. O sigui, jo sabia que en un moment ho havia dit, Sí. però no vaig trobar el moment. I vaig dir, bueno, doncs és Això- igual. Aquí es veu qui revisa el podcast de veritat i qui no. Bueno. No, és broma, audiència. Els dos fem la mateixa feina. Sí, perquè som un equip. Com molt bé dit abans, Clar, som una família, no un equip, som una família. Ohana primero. Ja ho deia el Lilo i Stitch. Claro. Doncs ara, si vols, fem un joc Vale. que, si vols, mira, fem en 3 situacions, val? Jo em preparo els aplausos mucha gente Vitores dels nostres col·legues i vull que Vale. tu o sigui, endivinis si jo ho estic posant o no, perquè jo ara ho posaré i tu no ho escoltaràs. O sigui, només ho escoltaré jo. Bueno, realment no ho escoltaré ni jo, però jo sé que ho estic posant i després sí que sona. Llavors, tu has d'endevinar si està sonant o si no està sonant. Buah, puc quedar en ridícul un altre cop, Val. A veure, Però vale. han de ser situacions que tu vegis, o sigui, situacions que portin a la mucha gente a sortir a la llum. Llavors, coses que puguem aplaudir d'aquesta setmana. Les eleccions dels Estats Units. Tu creus que es mereixen un aplaudiment? No, perquè encara no han acabat. No? Doncs... Ara mateix està sonant alguna cosa, o no està sonant res. Tu m'has de dir si creus que jo he posat un aplaudiment pels Estats Units o no. Que necessitat una mica... I diré que està sonant algo. O sigui, tu creus que jo aquí sí que he posat els aplausos mucha gente Vitores. No ho estàs ficant, No? No. Doncs sí que ho havia posat. Molt malament. Me cago en Déu. Ara, ara una altra cosa que jo crec que hauríem de posar aquí un aplaudiment per Vitores. Només per Vitores. Jo crec que això hauríem de posar un aplaudiment. Sí que l'has ficat. Sí? Tu creus que l'he posat? Sí. Doncs molt bé, sí que l'he posat, sí. Si alguna cosa es mereix un aplaudiment i portar-li una ensaïmada a casa, és la gent de Vitores. I ara, Clar. tu creus que els aplausos es mereixen aplausos? O sigui, el fet d'aplaudir... Per mi no. El fet d'aplaudir, Per mi no. jo crec que es mereix... Bueno, no ho sé. Per mi no, perquè te'n van fer la setmana passada. A veure, que no us vull culpar, et vull culpar tu, però... Jo crec que no. O sigui, creus que no l'he posat? Que no t'he colat uns aplaudiments aquí sense que te n'enteris?
No, Doncs els has sí que ficat. te'ls he colat, sí. No me'ls has ficat, no me'ls has Te'ls he ficat. colat 3 cops. Saps per què? Perquè els aplausos de la mucha gente de Vitores no fallen mai. I jo volia demostrar que no fallen mai. Sempre ha estat allà. Sempre han estat allà. Les 3 vegades t'he colat els aplaudiments de la gente de Vitores. Per tant, un aplaudiment per la gente de Vitores, ara sí que sí. Que bé, quin gustàs aquest canvi que teniu. M'he tornat a deixar en ridícul, o sigui... Si voleu que marxi, jo marxo, vale? Bueno, la mucha gente de Vitores també té personalitat i també té dret a escollir amb qui vol estar i amb qui no. Vale. No, és broma, és broma. Si vols, Mm, passem vale. ja a... Passem ja a la... Bueno, una cosa que vam posar a Instagram, del Most Likely To, no? Sí. A veure, És explica-ho. bastant... Sí, amb el Miquel vam decidir, estem estudiant una carrera que es diu Comunicació Interactiva. Doncs anem a interactuar amb la nostra audiència. I doncs al nostre Instagram vam ficar quin és més probable que... I vosaltres ens vau deixar preguntes. I són preguntes interessants, no, Miquel? Molt interessants. Sí, són bastant interessants. Si vols, comencem dient la primera, Val. vale? És una que vam penjar a la història, que ens va sorprendre, i aquí es veurà com és cadascú, quina és la personalitat de cadascú, vale? La pregunta és, qui és més probable que s'operi per un canvi de sexe? Jo he de dir, abans de res, que jo aquesta pregunta no la vaig acabar d'entendre. Jo tampoc, així que diré Miquel, perquè jo segurament que no. Però, o sigui, qui és més probable que superi per canviar-se el sexe, no? Sí. No... Sí. A veure, jo... Ara per ara no, què vols que et digui? En una visió de futur, No, doncs, mai se sap, no? Però... No, jo no, jo estic molt content. Així que jo diré Miquel, perquè sé que jo no. Vale? Va, doncs jo també diré Miquel. Va, que m'he passat amb ell amb els pobres aplaudiments, ara li he de xupar una mica el cul, va. No, és que a sobre porta tota una setmana el Miquel demostrant que és merengue. Des de dimarts. Però Clar, que... això la nostra audiència no ho sap. O sigui... Clar, o sigui... No. Posem en context l'audiència. És dimarts, programa de ràdio a la universitat, l'11 de gala. Vale? El Barça fa un partit de merda. El Madrid fa un partit bo. Tenim un merengue, però merengue, a l'11 de gala. I el Miquel, per guanyar-se al merengue, es fa merengue. No. O sigui, Explica-ho bé, explica-ho bé. Només li va faltar dir a la Madrid. Explica-ho bé. I a sobre, el dia següent... És que... No, és que aquí em vas deixar Miquel pel terra, o sigui... Ara explica-ho tu. El què? És que no sé de què m'estàs parlant. Pues que ets merengue. Explica per què ets merengue. No, jo sóc una persona objectiva. I jo vaig dir que... O sigui, a veure, el Madrid és un equip guanyador, això és veritat. El Barça també, però l'esperit aquest que té el Madrid de quan està en hores baixes recuperar-se, al Barça li costa, i més en una època com ara que té jugadors molt joves que els hi falta experiència. Ja està, és l'únic que vaig dir. No vaig dir a la Madrid ni res d'això. No, però és que a sobre va tenir els collons, perquè s'ha de dir així, d'insultar a don Andrés Lionel Messi. Ala. Després del Barça, de dimecres, Miquel Coll fica pel WhatsApp de l'11 de gala. Penesi. I després té els collons d'enviar penalti més Messi. Tu creus que Messi està orgullós de marcar penaltis? No, però ho vaig posar perquè el dia anterior en el programa vam parlar de que el nostre company va dir que quan Ronaldo marcava de penalti només, se li deia penaldo. I jo vaig dir que això amb en Messi no passava perquè si tu intentes ajuntar-ho, intentes xipejar Messi i penalti, queda una cosa molt estranya, que és penesi. I penesi pot sonar penes sí. I pues, evidentment no ho pots dir, això, depèn de quina hora, saps? Pues llavors, per això no es diu. Quan va tornar a marcar de penalti, vaig expressar la meva opinió de per què no es pot dir. I ja està, només vaig dir això, però no és insultar. Vale, o sigui que vas ficar penes sí, clar. O sigui, va ficar penes, espai, sí, i després va tornar a enviar un WhatsApp dient penesi, junt. Clar. Jo pensava que era el corrector i per això t'havies ficat l'asterístic a la correcció.
No. Miquel, ara t'he entès. Bueno, que ets No. merengue igual, però ara t'he entès. Bueno, però no passa res. No passa res, no? Bueno, no passa res. Continuem. Una que em va fer molta gràcia, que va ser un amic meu. No diré noms, perquè no em va agradar, perquè no és veritat, però bueno. Va deixar... Ja estàs donant per sentat que ho va dir per tu. Sí. Val. Perquè sempre m'ho tira en cara, sempre. Però que és mentira. Però va ficar, qui és més probable que deixi tirat els col·legues per pirar amb la xurri de festa? Home, clarament aquesta ets tu. Miquel, tu mai ho has fet? Jo... A veure, tu has Estàs dit que la segur? va posar per tu, aquesta pregunta, llavors és per tu. No, però... Per tant, dic Josep. Ja només per això dic Josep. Ara retiro lo que he dit. No pots retirar-ho perquè jo ja ho he escoltat. A veure, aquesta... Va, jo voto Josep. Va, passem a la següent. No, va. Sigues sincer, va. Soc sincer. Jo seré sincer. Clar, això no és un qui ho ha fet. Això és un qui és més probable. Claro. Qui és més probable? I més probable ets tu. Què diré Miquel? Doncs molt bé. 1-1 i següent pregunta. Jo m'ha deixat tirat. Jo sempre he avisat, me'n vaig. Pues això és deixar tirat. Però no, jo mai he matat a ningú. Jo mai he matat a ningú, perquè és que abans de matar-lo li deia, oye, que et mato, Quien avisa no és traidor. Oye, que jo no robo mai, perquè és que quan robo li aviso, li dic, oye, esto es un atraco, Vale. Si Qui ets tu? algun cop sí que els he deixat tirat per aquí, vull demanar disculpes als meus col·legues. Ho sento molt, no volverà a ocurrir. A veure si és veritat. Vale, després... Vale, aquesta em va fer molta gràcia perquè va ser com algo que vam parlar als anteriors podcasts. I és, qui és més probable que arribi tard per començar el podcast? No vull donar explicacions. No vull donar explicacions. Ja, Josep Túnez. Això ens va passar la setmana passada. Que vam quedar una hora i no em vaig entretenir, sinó em vaig despertar a una hora bona per dir esmorzo, em dutxo i gravo amb el Miquel el podcast. Però va haver-hi un despiste de tot. O sigui, em vaig despertar, vaig veure que no hi havia esmorzar, vaig anar... Clar, els que sabeu, els d'Andorra, sabeu que jo visc a Pal i no hi ha botigues a Pal. O sigui, he d'anar a la Massana, a la gasolinera, per comprar el pa. I clar, són 5 minuts amb cotxe, més 2 minuts que estàs comprant, més 5 minuts que tornes a pujar. I claro, aquí, i després esmorzar, que ja és un quart d'hora, prenent el teu cafè, tranquil·let, i després dutxar-te, que són 10 minuts o 5. I el Miquel m'estava donant presses. Tu, et vull. És que anem a veure. Et vull... Però és que anem a veure. Havíem quedat a les 11, a una hora en punt. Havíem quedat a una hora en punt. I em dius... O sigui, i em dius que no pots venir perquè estàs anant a comprar el pa. Però a mi què m'expliques? O sigui, és que clar, quina cara se'm queda a mi, saps? La cara que se'm queda a mi quan et dic, oye, on estàs? I em dius, no, que estic anant a comprar el pa. I et truco al cap de 10 minuts i em dius, no, és que estic esmorzant. Dic, pues vaya huevos, saps? Sí, va ser error meu, ho sento molt, Miquel. Però bueno, aquí vam gravar el podcast molt a gust i va estar superbé, el de la setmana passada. Sí. El vam gravar tard, però molt a gust. Vale. La veritat és que va anar molt bé. A més, vam posar una enquesta a Instagram i un 90% va votar que el que més els havia agradat era el tercer, el de la setmana passada. No, és que això, clar, va ser... Clar, nosaltres ja ens vam sentir a gust gravant-lo. Sí, la veritat és que sí. Que, per cert, en Gerard ha de tornar algun dia a explicar-nos com acaba el partit aquest. Sí, el partit aquest que està jugant ara amb molta estratègia i molta tècnica. Doncs següent pregunta, si vols. Ah, bueno, sí, digues. Gerard, si ens escoltes, ja saps, ens escrius dient com va el partit. Ens vas ficant en situació com està el teu partit, vale? Sí. I ja quan hagis acabat el partit guanyant o perdent, que no se sap, o sigui, nosaltres confiem que guanyis, però ens ho expliques aquí, a nosaltres i a l'audiència. Continuem. És que hi ha unes quantes, Sí. Les fem totes o fem una part? Les fem totes d'una en una. En plan, així ràpid, pim-pam. I acabem ja i anem amb l'entrevistat d'avui, que tela. Una forta. Sí, tela. Bueno, una forta. Qui és més probable que violi a l'altre? Buah. A veure... Jo ho sento molt, Miquel, però jo no ho faré. A veure, m'has dit... Bueno, és que no sé si això que anava a dir es pot dir.
Jo no ho faria. Jo sóc la persona més pacífica i civilitzada que coneixeràs mai. O sigui... Soc com tu, Miquel, soc com tu. No, perquè tu ets andorrà. Ja només pel fet de ser andorrà ja ets una mica més agressiu que jo. Et recordo que només en un capítol has deixat Andorra en bones mans, saps? O sigui, tots els altres capítols has ficat una punyeta. Doncs Però jo a mi m'és igual. aquesta la deixaria amb 0-0, perquè jo no em votaré a mi, però tampoc et votaré tu, no faré el lleig aquest. Claro. Següent. Que deixi tirat a l'altre per anar a un programa millor. Home, tu. Sí, tu em veus. Jo crec que sí. Sí, jo crec que també. Jo crec que sí. Si a tu et truquen del Chiringuito, tu deixes el podcast i te'n vas. No, o sigui, en veritat no ho faria. No ho faria perquè no. O sigui, és una cosa que hem creat, diguem-ho d'aquesta manera, els dos, i jo no ho faria, jo no marxaria, però sí que sé que jo ho faria. Com? Jo no ho faria, però sé que és més probable que jo ho faci que tu. Ah, val. Bueno, has sortit bé del pas, la veritat. Sí. O sigui, bé. Sí. Vale, estic d'acord, va. Vale. L'altra també és relacionada en aquest tema. Qui és més probable que deixi l'11 de gala i surti primer a la tele? Bueno, això de sortir primer a la tele és una altra pregunta. Això de sortir primer a la tele és molt relatiu, perquè jo tinc una tele aquí. I si jo poso una foto meva estic sortint a la tele. Per tant, jo ja he sortit a la tele. Sisplau, gravació, pots tallar aquesta part? Sí, postproducció. Equip de postproducció, que som nosaltres mateixos, talleu això, sisplau. Miquel del futur, bueno, això treu. Hola, sóc el Miquel del futur i no ho he tret perquè pareu ja, estic en vaga, home, no pareu de donar-me feina. Doncs que deixi l'11 de gala. Jo crec que... és que és com abans. Ja. Jo crec que jo perquè vaig arribar més tard. Llavors, aquí per jerarquia, saps? Los primeros que entran son los últimos en salir. No sé com dir-ho. Sí. Clar, llavors, jo diria que jo per això. Ara, no està en el meu cap ara mateix deixar-ho. No. No, és un programa que ens agrada als dos bastant i ens ho passem molt bé. Ens ho passem molt bé, la veritat. Més que aquí a l'11 de gala, no, però... Ai, aquí al 2+1. Sí, però estaria allà, eh? Sí que és veritat. Vale, sí, i la de la tele, doncs... No ho sé. Primer a la tele, jo dic que tu. Jo dic que tu perquè tu ets un tio que t'agrada... O sigui, no sé com... Que sóc guapo, tio, i és una pena que només se m'escolti la veu i no se'm vegi, saps? Home, no, guapo no és. Sembles més un simio que guapo, però vale. És broma, Miquel. És que t'explicaré. No és broma. Però, a veure, hi ha coses que s'han de dir. A veure, t'explicaré com ens insultem ara, o sigui, els nostres amics. No ens insultem per capullo o subnormal o alguna cosa així. Ens insultem per feos, saps? Tu calla, feo, que t'assembles a un orangutan o t'assembles a un simio, saps? Sí, som així de burros els nostres amics, però que jo me'ls estimo moltíssim i em ric moltíssim. Pues llavors jo... Per això t'he dit. No, sí. O sigui, per què creus que jo? Perquè no sé, tio, sí, tens un caràcter de tele, saps? O sigui, tu ets el típic que pots sortir un dia al Club de la Comèdia a explicar un monòleg, saps? Buah, doncs m'agradaria molt, eh? M'agradaria molt. Si algú del Club de la Comèdia ens està escoltant, que no ho crec, doncs que em truqui. En sèrio, jo crec que tu. Doncs vale, va. Sí, jo també em voto a mi m'agradaria sortir. Vale, doncs ho deixem aquí si vols i passem a l'entrevistat. Vale, sí. Sí, perquè tinc unes ganes de l'entrevistat. Vaya tela, eh? Crec que el programa d'avui se'ns allargarà. Tant de bo l'entrevista sigui... Sí. Tant de bo el programa d'avui i l'entrevista d'avui, sí, l'entrevistat sigui com és en persona, saps? Sí, aquí volem gent real, eh? Vull que demostri com és perquè la gent sàpigui que aquest personatge és un personatge i ens encanta a mi i al Miquel, saps? Sí.
doncs ja el tenim aquí. Miquel, ja tenim aquí el més esperat, el convidat més esperat entre nosaltres, O sigui, Sí. El més esperat de bon tot dia. l'equip del 2+1, que som 2 persones. Bon dia, Marc Pech. Bon dia, gent. Ojo. Aplauso mucha gente. No. Pues imagina't jo la setmana passada. Bueno, ens anem a presentar Marc Pech. Què tal? Què Molt bé, t'esperes i- avui? Matinant avui. Matinant. El Miqui. Matinant. saps? La que em va liar quan li vaig dir que quedàvem a les 11:30. Jo a les 11:30 i dic, tio, jo tinc l'alarma a les 10:30 i potser he fotut posponer 25 cops, saps? Vull dir, i jo a dins del somni va sonant l'alarma, tio, és una musiqueta del somni, saps? Bueno, Bueno, a més, Miquel, podem explicar l'anècdota de com vam conèixer Marc Pech, sisplau? espera, jo primer vull destacar l'últim missatge que em va enviar ahir a la nit, ¿vale? Perquè em va dir, en una hora, em diu, bueno, em poso l'alarma a les 10:30, em diu, en una hora crec que estaré despert. Del tot, dic. I llavors li dic, li dic que si no ho fas borratxo, bueno, o dormint, com sigui. I em diu, vale, a mimir, joder, nadando. Tu, això és una broma, tio, que hi ha al grup. Al meu grup d'amics, perquè hi ha un tio que un dia està plovent i va ficar a Instagram. No el coneixem, bueno, sí que el coneixem, però no és del grup, Fica, a currar, joder, nadando. I jo no sé, un dia perquè sí, doncs vaig dir, tu, a mimir, joder, nadando. I ja s'ha quedat, tio. Oh, A mimir, joder, nadando. A mi em va fer una gràcia, tio. Ho he vist avui al matí i dic, tu, que tonto, tio. són coses que no t'esperes, ara no. És que... I ara sí, explica com el vam conèixer. O sigui, com va ser la nostra primera experiència amb ell. Va ser, o sigui, què va ser? La segona setmana o primera setmana d'universitat Sí, i vam anar al lavabo a pixar. com les noies, acompanyats, sí. Sí. I doncs, ens vam ficar separats, saps? Jaque mate i tal. I es fica el Marc i clar, és que nosaltres estàvem pixant tranquil·lament i de cop sentim tu, tio, quin puto fàstic, un puto pèl, jo no puc pixar tranquil així. I clar, o sigui... Tu, quan estàs pixant i sents això, pues se't passa la pixarrera, A saps? més- I et quedes a lo tio. A més, aixeques el cap i veus que el tio ha deixat de pixar, s'ha pujat els pantalons i està marxant del lavabo, saps? Tio, vull dir, vas a pixar, tio, i trobes un pèl de llargada del teu dit, tio. Vull dir, això, no sé, tio, qui té això, tio? Això em molesta, tio. Per què, Vull dir, fa fàstic veure això allà, tio, no sé, o sigui, si et passa això, tio, doncs pixes i tires el pèl pel forat, saps? És el clàssic, tio. No el deixes allà i dius, bueno, me'n vaig, saps? No, tio. I després què, tio? És que... Ai. Però és que a tu No, t'indignen m'indigna molt, això. t'indignen molt moltes coses. Sí, Em sí. indigna molt tot, tio. Si ets una persona que té la manera de queixar-se més graciosa que he escoltat jo en me vida. O sigui, en me vida. O sigui, a mi m'agradaria que durant el programa, o ara, si ho pots improvisar ara, però si no durant el programa, et vagis queixant. En plan, d'alguna cosa així random et vagis queixant. O sigui, Ara mateix no sé, tio. ara mateix no et pots queixar, no? És molt aviat. No, bueno, sí, és des d'hora per mi. Bueno, ara ja no, ara són les 12, ara ja no estan d'hora, saps? Clar, ara no, ara ja és més... Però aviam, sí, a veure, quan jo et vaig dir, despertar-se ahir- a les 11 i tal, no és tan tard si te'n vas a dormir a les 4, saps? Ja, també. Però ahir, Aquí se'n va a dormir a les 11, saps? quan- I ahir em deia, em diu, demà al matí, a les 10 em diu, demà al matí estigues d'espera a aquesta hora, a les 11, saps? I ja està, ja no va respondre més. És que clar, jo també em desperto a les 7 del matí. tio, perquè jo ahir, és que ahir em vaig haver de despertar molt aviat i per això ahir a les 11 estava mimiendo, joder, nadando ja. Joder, tio. Però què has de fer, tio? Ara que ets jove, aprofita, saps? T'hauràs despertat ara tota la teva vida. O no, tio, potser no. Ben pensat, Marc, ben pensat. O si tu creus que ara que ets jove t'has de despertar a la 1. No, ara que ets jove pots anar-te a dormir a les 4 i despertar-te tard, tio. Dormir 8 hores, el que s'ha de dormir, i despertar-te contentillo. No despertar-te, tio, que no saps ni on estàs, saps? Et despertes desubicado, tio. Però és que a mi no m'agrada, tio. Si jo sóc més d'anar a dormir aviat i despertar-me aviat.
A veure, jo et dic una cosa, a mi despertar-me tard no m'agrada tampoc. O sigui, jo preferiria anar-me a dormir a les 12 i despertar-me a les 8, o bueno, tampoc, a la 1 i despertar-me a les 9, saps? Però, tio, és que és impossible, saps? Te'n vas a dormir a la 1 i estàs fins a les 4 del matí amb els ulls oberts allà. Però jo, mira, jo no em poso alarma i em desperto a les 8 o a les 9, sense alarma, o sigui, el meu cos em desperta sol. Sí, jo sóc com tu, Miquel. Però no a les 8, saps? O a les 10. Sí, jo, Tinc mal rotllo, tio. sense alarma, o sigui, no sé, tinc el catxarro el tinc espatllat, tio, no em funciona bé. Tio, el mòbil, no tens mòbil? Sí. No tens mòbil? jo crec que no m'he ficat l'alarma mai, bueno, des de fa anys, el d'això, tio. El despertador, saps? Jo la tinc al mòbil, també, tio. No funciona el mòbil, saps? És que... Excusa de merda, tio. Que no, que dic que no em funciona el cos, perquè em desperta sol. O sigui, sense alarma em desperto. Ah! Bueno, tio, això ja és culpa teva. Sí, culpa meva totalment. A veure, Marc, a veure. Llavors ahir, quan t'ho vaig dir, quina va ser la teva reacció? A les 11:30? Sí, quan et vaig dir a les 11:30. Bueno, pues que no podia posponer tant la cosa, saps? Però bueno, no passa res, a veure, m'he despertat bé i tal, em fa mal tot el cos, però bueno. Et fa mal per haver-te despertat a les 10:30 del matí. No, tio, per fer gimnàs un dia i todo, si tens agulletes, i si no estàs dormint 8-9 hores, doncs et despertes que vull dir, el cos diu bon dia, saps? Bueno, el cos no diu bon dia, tu et despertes i el cos es desperta 2 hores després. I, tio, tinc unes agulletes espectaculars. Agulletes a on? Al braç, als ombros, a l'esquena, no sé per què, devia fer exercici malament. I a la cama, hòstia, a la cama, tio... No de leg day, No de leg day, de fer abdominals. Saps aquells abdominals que te sentes i fas semblar... Bueno, tires la cama endavant i endarrere, tio? Sí. I se't carrega lo de dalt, tio. Sí. Pues això, destruït això. O sigui, ahir, per entrar a la dutxa, no podia aixecar la cama. No podia, t'ho prometo. I com vas entrar? Tu, no sé, vaig agafar la cama i la vaig fotre dins la dutxa. Just acabat l'exercici, saps? I vaig dir, tio, i això, quin sentit té aquest exercici? M'imagino a tu entrant a la dutxa, aixecant-te la cama amb els braços, en plan fent tota la força del món per aixecar la cama. I queixant-te, saps? Dient, cau la puta, tio, l'exercici aquest, joder, tio. Sí, queixant-se. Joder, puta cama, tío, desperta't ja, jo què sé. Ajuda'm una miqueta, cony. Tal qual. Jo vull saber una història. Digues, sí. Jo vull saber una història del gat, tio, Marc. Ai, sí, la història del gat. El gat, tio. No, ara he descobert qui és el gat. Però ho trobo gravíssim, A veure, començo des del principi. Sí, explica-ho bé. Ma mare portàvem ja uns dies que deia, hi ha un gat, no sé què. Perquè abans, o sigui, davant de casa nostra hi ha com taulades. Bueno, des de la part del meu llit tal, en l'altra part dona al carrer. I abans hi havia molts gats, però, bueno, no sé. O s'han mort o han desaparegut, o s'han rotat. No en tinc ni idea. Però, bueno, de cop un dia, doncs, ma mare estava allà al meu quarto i va passar un gat. I diu, no sé què. Ja començava amb el gat. Ja hi havia dies que hi era el gat, no sé què. Perquè a ma mare no li agraden gens els animals. I si entra el gat a casa, ui, es lia, ¿vale? I un dia estava jo aquí, o sigui, a l'ordinador, i de cop veig que algú entra per la finestra i dic, ai! I vaig dir, serà cosa meva, perquè hi ha un arbre davant de casa que es mou molt les fulles. I de cop em giro i miro el terra i hi ha un puto gat mirant-me i dic, què està fotent aquest gat aquí? No sé què, em vaig espantar i el gat se'n va anar corrents. I vaig dir, la meva mare ja està, en plan, la meva mare enfadadíssima. El gat no torna a entrar. No sabem de qui era el gat, a més. I això que un dia estàvem a classe, miro per la finestra i veig el gat sobre la maceta mirant-me. I dic, bueno, bona tarda, saps? No sé. No. Vas enviar una foto pel grup Sí. inesperada dient, queixant-te. Tio, què fot un gat aquí? Saps? Preguntant-nos a nosaltres com si sapiguéssim de qui és el gat i què fot allà, saps? O sigui... Puto gat aquí! Tio, és que jo me'n recordo, tio, de quan vas enviar la foto, o sigui, estàvem a mig de classe virtual i de cop arriba una foto al WhatsApp amb lletres tot escrit en mayúscula que posa tu, algú sap de qui és aquest gat? Tio, hòstia puta ja, tio. Sí, demanant-nos a nosaltres si sabíem de qui era el gat. Tio, estava enfadat. I què fa un gat aquí mirant-me? I a sobre, de cop, es fot a tirar la sorra, saps? En plan, tio, comença a tirar tota la maceta, no sé què.
Això és que havia cagat, tio. Això és que havia cagat i ho volia enterrar. Tio, que és casa meva, saps, tio? I no sé de qui era. L'altre dia em descobrí que són dels veïns del costat, saps, el gat. I, bueno, bàsicament perquè el gat estava... Tio, es veu que un gat va venir pelea. Saps com quan et baralles al barri? Pues al barri dels gats, que són les taulades, es devia barallar amb algun altre gat. I li van fotre un rajote, que estava... Tenia l'esquena oberta, el gat. I res, t'he portat lo de... Tio, la campana aquella. La campana aquella. I jo m'estava rient d'ell, que ara aquí és el crac, ara entra a casa. I res, i vaig dir... És que això ho vas penjar al Close Friends dient, tu mereixes. Sí. O sigui, rient-te del gat perquè anava amb el pobre collaret, saps? Tio, Bier, és que tu veus la foto i dius, que mono el gat, però tio, tu tens el gat aquí a la finestra mirant-te i tu juro que el gat té uns ulls que dius, hòstia, tio, no em miris així, saps? Us ho juro que fa por, tio. Però, a veure, que és un gatet, tio. Tio, és un gatet, però, bueno, no sé. Si a casa t'entra un gatet jo què sé, dels veïns o d'alguna persona, que et quedes flipant, no? Vull dir, jo no sabia qui era. Si de sabia que és dels veïns, dic, bueno, vale, el gatet, no passa res, saps? Però clar, m'entra un gatet aquí a casa i dic, tio, que jo què sé, d'on surt aquest gat, saps? I a més que venia cada dia, no, el gat? Sí, ara no ve per això, perquè deu tenir por. Però cada dia està aquí, cada dia a mirar-me. Hola, bon dia. Ve a mirar-te, no? Ve, et mira un rato i se'n va. No, ve i es queda una hora mirant-me, potser, aquí a la finestra. Però bueno, tanco la cortina i ja està. Però potser es tanques la cortina i veus que encara està allà, saps? I està en plan, no, per què m'has tancat? Que mono, tio. I segur que deu ser supermono. No, és mono, és mono. Tu no adoptaries un gat? No, jo sí. Jo sí que no vol... Ma mare, per exemple, no vol ni gats, ni gossos, ni res. Vam tenir tortugues i tal, però, tio, tortugues eren avorrides. I un periquito que va estar guai, però, bueno, es va quedar morint, saps? I ma mare ja va dir, no tenim res ja. I jo, joder, tio. Què és això? Jo també volia comentar el que vam penjar a Instagram, a la història, pel grup d'amics que tenim de la universitat. Sí. Estàvem fent classe i estàvem molt avorrits. I un company fa, Marc, et fas un LOL? I surt el Marc i fa, ara no puc. Tu, estic super ratllat. M'he medit i m'he encongit. O sigui... Tio, de veritat que m'he encongit o alguna cosa. Jo abans, t'ho juro que recordo que feia 80 o 81, t'ho juro, Però igual sempre he estat equivocat, igual em vaig medir malament el primer cop, però em vaig medir i feia 1,76. I dic, tio, joder, jo em reia de la gent que feia 1,60 i ara estic a prop, saps, de fer 1,60. Jo em reia del Miqui que fa 1,20 i ara estic a prop d'1,20, saps? Poc s'ha comentat Miqui 1,20, I jo almenys no m'encongeixo, cabron. Tio, m'he encongit o alguna cosa, t'ho prometo. És que sí, la resposta, O sigui, super repentí, Et fas un LOL, contestes el missatge, no puc ara. No puc. M'acabo de massir. 1,76. Fai pena. M'he encongit. Fai pena. Clar, és que a sobre tu te l'imagines queixant-se per tota la casa, que m'he encongit, que no pot ser... Com és el Marc, saps? No, tio, tu creus que m'he encongit, tio? Que jo em reia la gent, a los 60, tio, jo feia 80 i ara no puc, tio. M'he encongit, tio, fai pena. Mama, que fai pena, tio. Tio, és que ara ja no em puc riure del Miqui, saps? Ara què faig? Jo mai m'he rigut del Miqui. Sí, doncs poca broma que si et segueixes encongint al final et passo, tio, ja estic a prop. Molt de riure, tu. James, tranquil, No, clar, a veure, aquí molt de riure... No crec que m'hagi encongit, però em devia mesurar malament, o jo què sé. I clar, ja m'he mesurat bé. A veure, també era raro que fes 80 quan els meus amics que fan 80 em treuen uns centímetres, saps? Perquè els deia, no, estàs mentint. No ho acceptava, saps? Home, una mica raro sí que és, no? Que els dos feu 80 i siguin més alts que tu. Sí. Però clar, jo amb les bambes faig 80, llavors estic a la seva alçada, llavors. Sí, una mica raro, sí. No, sí. Doncs que bo. I llavors, bueno, després, el dia següent, em sembla que va ser, perquè jo tinc un vídeo teu, molt bo, que et vaig gravar amb un filtre de l'Insta que et fa cara de nen petit. No.
No me'l vas gravar tu, crec. Me'l va gravar l'Àlex, no? No, el vaig que va gravar ser- jo, el vaig gravar jo. Però què estàvem estudiant, tio? Un dia que estàvem a la Biblio l'any passat, el que passa que el vídeo el vaig treure l'altre dia perquè estava revisant la galeria. Però un vídeo Uah. de l'any passat, un dia que estàvem estudiant, no sé ni què estàvem estudiant, i surt super mono, però super mono. O sigui, Tio, surt home, m'has fotut cara d'ogro, tio. pues, la cara que tens amb l'efecte. I llavors, a la classe, li vas preguntar al professor si podies fer el treball d'un tema determinat, que era el Warcraft, que és un joc. I ho vas dir amb una veu, Clar. tio, de gosset abandonat, que em va fer molta gràcia, i just després ho vaig trobar i vaig fer el meme ja, perquè m'ho veu posar a huevo. És que Ja. és desgraciat. M'obres i em dius Israel, puc fer? És que va ser boníssim. Va ser boníssim. Senyor, Ja que està. puc fer el Warcraft del 1994? Jo, de puta, tio. Jo no volia que em robessin el joc, saps? Però és què que ho va... faig? Vull dir, Però li vas dir amb veu de pobret, saps? En plan, joder, em vas fer inclús és que jo no pena, sabia ni tio. què estàveu parlant. Jo estava fora de la classe, tio. Jo m'he venit a fer altres coses. I de cop torno i veig que tothom està dient un joc i dic, uau, dic un joc o em quedo sense joc, saps? I jo dic, i diu, vale. I dic, vale, doncs Déu. I Jo pensava que era més important, tio. És que va saltar el Miquel de cop, saps? Preguntant el que tu havies preguntant i a sobre amb el meme a part, saps? De la teva careta d'allà. És que em va fer molta gràcia, vaig riure molt, eh? Sí, sí. El parit, tio. I també recordo, ara, de les primeres experiències que tinc amb tu de festa, a la festa major de l'any passat. No, no em pares de festa major, tio. Joder, va ser ahir, tio? Sí, un Sí. any ahir. Sí. No, a veure, Sí, sí. jo explico l'experiència primer, si voleu, perquè Vale, l'experiència sí. que vaig viure va ser molt lamentable. I jo vaig sortir de festa, tio, una festa major, saps? Portes les teves birres o portes algun alcohol, normalment birres, saps? Que jo portava potser 8 birres, una cosa així, tio. Bueno, sí, suposo que sí. I em trobo que Miqui i Josep no porten res. No, Miqui 2 birres. Sí, jo duia birres, 6, duia 6. Ja, jo no vaig portar res, jo no vaig portar No, no. res. I Miqui, bueno, doncs potser anava fent, però jo no el vaig veure molt actiu tampoc. Però Josep es va fer un cubata que li va caure cendra a sobre i seguia bevent. I el cubata va durar 2 hores, per lo menos. O sigui, el Joder, gel, i més. no, el gel com l'Antàrtica, tio. S'havia desfet tot, tio. I no quedava gel al cubata, però des de feia hores, saps? I estava ple encara. I anava amb el cubata d'aquí cap allà. I se li anava caient. I llavors, clar, començant, ai, ets un borratxo, no sé què. Home, clar, comparat amb tu, que t'has fet un cubata, potser sí que sóc un borratxo, saps? A veure, és que, a Home, veure, ara expliqueu tu des del teu punt de vista. o sigui, jo recordo que anaves molt loco. O sigui, tot i això, No, però no. anaves molt loco, però clar, és que de... depèn amb qui ho comparis. Si ho compares amb nosaltres, que anàvem tranquils, Clar, tio, però anaves molt clar, és que loco. jo em comparo amb els meus amics i dic... clar, això t'anava a dir. Que menja begut avui. Això t'anava a dir perquè després vam anar amb els teus amics un rato i allò era campissa, eh? O sigui, allò era alcohol amb vena punxat, eh? O sigui, molt heavy. Tio, Molt clar, és que heavy. jo no puc comparar amb els meus amics, tio. No És pots. que, o sigui, per exemple, un que es diu Gonza, joder, té un nivell espectacular bevent, saps? I un altre que es diu Nayà, que és que el tio aquest veu cada setmana, saps? Vull dir, cada setmana està de festa. Llavors, clar, tio, tenen un nivell que dius, tio, clar, haig d'arribar al nivell, saps? I clar, intentes arribar al nivell i, bueno, Jo recordo se'n un va, amic se'n va. teu, és que no recordo qui, o sigui, no recordo qui era, no sé el nom, però un amic teu que estava... Però saps allò que dius? el Pucci. No ho sé, tio, però tenia els ulls mig oberts, mig tancats. Dic, no sé si està mirant alguna o no, però anava Què movent-se dius? com un zombi, Els amics- saps? No. Ah, no, però aquest no és del meu grup d'amics. Era un amic d'un amic. Ah, Deixa qui dius. No sé com es diu ara. no sé. Però no, aquest no és el grup de... No, cap amic meu el veuràs mort. Bueno, normalment. Va, potser el Max, sí. Bueno, hi ha 2 o així que fan a les 12 de la nit fan a mimir. Perquè s'han fotut tot el cubata, bueno, s'han fotut tot l'alcohol en mitja hora. I fan a mimir i es queden allà mimits. amb el cap així, en plan, contractura. Diuen, a mimir, buenas noches. Buenas noches, Carmen. És el meme aquest que salta un tio per un trampolín, es dona la cara al terra i fica a mimir i li fiquen una manteta? Sí. Pues tal qual. Són les 12, bona nit.
Tu, doncs jo, és que aquell el vaig veure molt crític, eh? Saps No, allò però que... aquest no està al grup. Pues aquell es movia com, no sé, seguint la corrent, saps? Sentia la música. Jo notava que ell sentia la música, però no estava allà. A mig mort. Sí, estava mort. Sí. Molt, molt bo, aquell. Bueno, i el dia Platja d'Aro també va estar bé, tio. El dia Platja d'Aro Va va venir estar el molt Josep. bé. Però Miki i Uri bon nivell al principi. Cubata Miki. Jo vaig aguantar, eh? Vaig aguantar tota la nit, eh? Sí. L'Uri va anar a mimir joder nadando molt aviat. L'Uri va fer una mimir i a sobre el cabron que li va fotre la bufetada és el que sempre es mimeix, saps? És que, sí. Ja està, però molt bé. També comentar que Miki li vaig omplir el cubat una miqueta més i no se'l va veure, el va deixar allà. Ai, Una miqueta, és que- diu. Una miqueta. És que no m'entra ja, saps? Ai. Què diu? El tio, que em va fotre ja mitja ampolla de l'Arios, el cabron. Em va fotre mitja ampolla allà en el got. Tio. Sí, diu, no, s'ha d'acabar l'ampolla. Sí, doncs te l'acabes tu, saps? No, sí, vaig fotre tot el quadre per tirar l'ampolla, tirar-la a la basura l'endemà i vinga. Sí. Bueno, no, bon nivell. Què més? Ah, sí, aquesta setmana hi ha hagut un moment que t'has posat molt content, no? Sí. En Josep ja sap de què parlo, i és que de cop ens va arribar aquest àudio. ¡Vamos! ¡Vamos! És que... Algú a dir? A ver, sí, que el professor va dir que l'examen seria tipus test. Però després de l'àudio va dir, bueno, també hi haurà una part pràctica. Ja no te'n vamos, saps? Però bueno, quan va dir tipus test jo em vaig ficar molt content, s'ha de dir. Un examen de PHP tipus test, t'empolles la pàgina web i ja està. Però un examen pràctic ja em diràs què fem, saps? Vull dir, O sigui, ho veus xungo. sí. Ho veus una mica negre, l'examen- no? L'examen està xungo, no hem practicat res. Les classes, tu creus que hem fet alguna cosa en plan molt decent? Perquè una hora de llegir-nos a l'W3 Schools i ja està. No, jo estic... Jo crec que estem molt verds per fer un examen, la veritat. Sí, jo estic d'acord. Que digués que és tipus test, doncs mira, reacció ja... És Bon. correcte. Crec que La reacció. serà com l'últim cop, en plan. No, aquest no era. Quin era l'àudio? És que vas enviar un altre àudio després. Tio, m'estava flipant, dic, Miki, és la teva veu, tio. No, és la teva. Quin va ser? És que vas enviar un àudio després que em va fer molta gràcia també, no sé si era aquest. Ritme aleatori. M'estan sangrant les orelles. Per què estic fent això, tio? És que no sé. Per què aquesta assignatura existeix? Aquest super ratllat, És saps? aquest. O sigui, podem valorar lo trist que estaves en aquell moment, si us plau? Tu, per què estic fent això, tio? És que no sé. Per què aquesta assignatura existeix? O sigui, dubte existencial, total. Tio, però pensa, pues no sé vosaltres, però jo quan vaig aprovar sistemes de primer a Python, jo estava supercontent, dic, tio, això no m'agrada gens, ho he provat, saps? I ara segon, bueno, aquesta s'ha de dir que m'agrada més, perquè relacionat amb HTML i tal, doncs és més divertit, potser. Però, tio, és que és quasi el mateix, saps? Que allà no saps ni què estàs fent, ja arriba un punt que no saps ni què estàs fent. I, tio, vull dir, a mi no m'agrada fer això, jo m'agrada enterar-me del que estic fent. Per això aquesta assignatura, si l'haig de suspendre, tio, i l'any que ve em fa mandra repetir-ho. O sigui, és més una És que qüestió no ve de de no gust. voler-ho fer l'any que ve. Clar, Perquè tu què voldries fer després de la carrera? jo suposo que un màster. A veure, de la carrera aquesta, que no saps ni què estàs fent, vull dir, fas tantes coses que no saps ni has de treballar, et diran, què has fet de carrera? I dius, bueno, doncs això. Però per què? Et diran, genial. Jo voldria fer un màster, suposo, per especialitzar-me en alguna cosa, i segurament videojocs. Està bé, perquè a tu t'agraden molt els videojocs. Sí, m'agraden molt, de petit. El LOL, no? No, el LoL és una merda, el LoL és tristíssim, el LoL. Però si no pares de jugar al LOL, estàs tot el dia jugant al LOL. Però perquè, tio, no sé, tio, els drogadictes què fan, tio? Estan un rato sense la droga, tio, i han de tornar a la droga, no? No, però no és el mateix, però, tio, s'acaba la temporada d'aquí poc i ja està. No crec que jugui més al LoL quan s'acabi la temporada. Bueno, intentaré no jugar més. Abans ens has dit fora de càmeres que el dia 10 deixaves el LOL, definitivament. Sí, dia 10. El dia està marcat al calendari, eh? O sigui, això sortirà el dia 8, per tant,
Dia 11, meme de si el LOL no hubiera existido, la humanitat i serà tot del futur. Doncs el dia 10 jo no vull escoltar res més del LOL, per part teva. No, el LOL no, deixa d'existir el LOL per mi. Desinstal·lat, no vull saber res. Si l'Uri em parla del LOL, l'Uri és un amic de classe, ja està, bloquejat l'Uri. No vull saber-ne res. I ara... Després de medir-te i mesurar 1,76. I, Josep, hem d'explicar que al principi, és a dir, en Marc, aquesta personeta d'aquí que està parlant amb nosaltres, té 22 a punt de fer 23 anys. Sí, I al principi ningú s'ho creia, o sigui, ningú s'ho creia. És que ningú sabia. Clar, es relacionava amb nosaltres tan tranquil·lament. Encara falta, per 23, nano. Bueno, I clar, que et falta un mesecillo. Tindrà la nostra edat. Et falta un mes. Sí, no havia entès, que heu parlat a l'hora. Sí, tio, una mica més d'un mes, saps? Una mica més. Quin dia és? Quin dia és? El 9 de desembre. Un mes et queda. Bon dia, 9 de desembre, dia maco. Sí, jo el 19 de desembre, un dia maco també. Sí, lletgíssim 19, nano. Dia maco, diu. És molt més maco el 19 que el 9, tio. El 9 no passa absolutament res. El 9 és el típic dia que ve després del pont, que la gent... Pues no, perquè el 9... saps? Que 19, 4 dies, 6 dies després és Nadal. Que divertit. Tio, no mola, saps? Sí que mola. Bueno, a mi em mola. A mi m'agrada molt més que el 9, Home, clar, tio, a mi m'agrada també més el dia que vaig néixer que el dia que vas néixer tu, saps? Però bueno, sí, el que deies... No ho sembla, no ho sembla, realment. Jo crec que vaig néixer abans o alguna cosa. Jo és que no m'ho creia. No, però ningú, L'altre dia una amiga que conec de fa temps ja em diu... En plan, li vaig dir, sí, d'aquí un mes és el meu cumple, no sé què, i em diu... 20 anys, no sé què, que petit. I dic, què diu? Però què diu? I li dic, tu, que tinc 22 anys. I diu, però què dius, va? I no, segueix pensant que tinc 20 anys, 19 anys ara mateix. És que ets un cas de Benjamin Button, Estàs atrapat en el... No, però realment millor, no? Vull dir... Sí. Quan tingui 40 anys semblarà que en tingui 35. Però per tu et sentiràs malament perquè dius, hòstia, tio, és que 40 anys, aparento 35... Jo no soc d'aquesta gent que, ai, tio, he fet 23 anys, vaig a replantejar la vida, ai, encara no tinc un fill, vaig malament, no sé què. La meva mama fa 5 anys ja m'havia tingut. Bueno, clar, si va tindre amb 10 anys, tio, doncs és que no sé. L'altre dia ho vaig veure en una història i vaig dir, què està passant aquí, tio, que tinc 22 anys, no, ja tenia un fill, jo, tio. No. Increïble em va semblar, Poc se'n parla que jo d'aquí 2 setmanes faig 20 anys, D'aquí 2 setmanes? Sí, tio. Tots complim anys per la mateixa d'això, Sí. D'aixes dates. Podríem fer una festa conjunta, no? 2 més 1 festa. 2 més 1 party, tio. Clar, tio. Especial aniversari. És que ja cobraré, col·laborador del programa i tot. Buah. Estic revisant la nostra conversa de WhatsApp, Marc, i és crema pura la de fotos i coses que hi ha, Acabo de veure la foto que ens vam fer. Ens vam fer una foto amb el Toyota d'en Josep. Hòstia, crec que me'n recordo aquest dia. Et vaig enviar la foto. Sí, ens vam fer una foto perquè el teu Toyota és una mica lleig. Sí, una mica bastant, Josep. Tu, però si no es veu el Toyota, tio, què m'estàs contando? Perquè el vam intentar tapar, tio, perquè és molt lleig, tio. Sí, no és guapo el meu Toyota, de veritat. A veure, no em fa vergonya circular amb Andorra amb aquest cotxe, però... A veure, va de puta mare, saps? O sigui, va de puta mare el cotxe per Andorra i inclús tira o sigui, no tira moltíssim, té 110 cavalls, no ens esperem aquí un M2. Està bé per un Toyota. Però va bé. Clar, sí, va bé. Sí. Va bé si anessis per Sabadell, però estàs anant per Andorra, tio. Tens el Gref, el Willy Rex allà al costat de casa amb un Mustang i tu vas allà amb un Toyota. El Willy Rex circula amb un Smart, En sèrio? El pitjor cotxe que et pots comprar per mi, vamos. Però... circula amb un Smart. Molt de casa el Willy Rex, tio, tampoc és que... Home, ara d'anar a comprar papilla que se la pare. Hòstia, és veritat, molt greu. Marc, d'aquí poc hauràs de ser pare tu també. Willy Rex té 35 anys, no sé. Què dius? Té 28 o 27. Vaig a mirar quants anys té Willy Rex. Jo crec que té 28, em sembla.
27 anys, hòstia puta, tio. Què, S'ha Marc? enguixat, Marc, és que et ve Ho veig ja... a prop, eh? Sí, sí, sí. L'Ibai té 25 anys? Sí. Sí. Quants pensaves que tenia? Bueno, a veure... Pensava que en tenia Auronplay 90, l'Ibai. Auronplay té 32. Sí, és molt greu, Aquest home sí que... Aquest home sí que no s'ha plantejat la seva vida. O sigui, se li sua tot més. S'ho ha plantejat molt bé, la veritat. El Rubius 30 anys, tio. Ojo, Hòstia puta. Ens estem molt fent greu, iaios, tio. Sí, sí. Gref, 23 anys, que estic fent malament jo ara, tio. És del mateix any que tu o no? Sí, És del 97? sí, sí. Buah. No, però el Gref és molt intel·ligent, el tio, En plan, té visió pels negocis. Sempre ho he pensat. Pues a mi em cau com el cul, la veritat. Ja, no dic que em caigui bé, tampoc, o sigui... Ell i la seva tropa que circula per aquí a No, Andorra sobretot. creient-se que són algú i són una panda de subnormals tots. Ula, ula. El defensor d'Andorra, Sí. Tranquils, Ja he arribat. Míster Andorra. No, és que de veritat, Uf, els youtubers. A part de Willy Rex i Vegeta, que no fan res, i Auronplay. Grandes. No, però pensa que té 23 anys el Gref. És més petit, tio. Necessita fardar, saps, a aquesta edat. Per trobar mixis. Què opines tu de les mixis, Jo et veig molt avispat, tu? Sí. No, amb les mixis bé. Sí, sí. Sempre han d'haver-hi mixis, no? Bueno, Plat- digue-m'ho tu, nano. Que m'he enterat que A què? Què t'has Hi ha mixi què t'has permanent. enterat? A veure, què t'has enterat? hi ha subscripció permanent a la mixi. Ah, sí, vaig renovar subscripció, la veritat. Sí, Estic pagant el Netflix. Ara estic pagant el Netflix, el Spotify i això cada mes. Sí, bueno, està bé, no? Sí. Josep ja porta anys pagant-ho, aviam... Sí. Sí, sí. Aviam què ens pot comentar ell. Sí, ell és el que més pot comentar d'aquí, en veritat. Ja. Josep és... A veure, que ho estem plantejant com si portessi aquí 5 anys i porto quasi 2. Bueno, Ui. però és que, a veure, Tranquil, clar, si tens 12 anys i em portes quasi 2, tio, molt, saps? clar. És que si en tens 60 i em portes 2, doncs clar que no és res. Però si en tens 19 i em portes 2, és temps de la teva vida, saps? Sí, a veure. Pues se m'ha passat ràpid, la veritat. I mira el Ai. Pets. 22 i... porta 0. I de flor en flor. 22 i pillant el virus per allà, saps? El tio. Jo he pillat el virus, Jo crec que soc immune, jo tinc la teoria. És que No, jo també. me'n recordo el dia que em vas dir jo crec que sóc la vacuna. Jo sóc la vacuna! Que bo. Va ser molt greu, Vull dir, jo vaig estar en contacte amb un positiu, però durant 3 dies seguits, saps? Que vaig viure amb ell. Quin tipus de contacte Però era? I contacte estret. Ah, contacte estret, no? Vale. Contacte estret. Que marrano. I res, i ell va donar positiu i jo vaig tenir que baixar aquí a Sabadell, que jo estava a l'escala, i jo em vaig fer la PCR i, bueno, i la meva mare, bueno, jo em quedo aquí, no sé què, i res, negatiu. I, bueno, fiestón, que s'ha mirat top, le, i immune, ja està, immune, m'és igual. Sense mascareta. No, sense mascareta no, que si no l'Àlex s'enfada. Però sí, sense mascareta. Que vaya tela, Increïble. Vaya tela. Doncs voleu que fem un Most Likely tu o què? Ara que està de moda. Vinga, va. Vale. Jo tinc preguntes aquí preparades. Sí? Bueno, que les he buscat per internet, Ah, vale, a veure si estem a la mateixa pàgina, llavors. Hola? Vale, aquesta m'ha agradat. Aquesta m'ha agradat. Qui és més probable que mati algú accidentalment? Vale, sí, confirmem, estem a la mateixa pàgina. Psycat Games. Sí, sicatgames.com/es/magazine. Bueno. Vale, doncs... A veure, Jo crec que accidentalment el Miqui. jo... No, jo... A veure, aquí ens hem de justificar. Això com si fos a l'Among Us, ara mateix. Accidentalment, jo crec que en Marc. Tio, per què accidentalment? Jo també, perquè fas moltes festes Perquè, sí, i, clar, per les experiències que tens, o sigui, experiències, ojo, no sé, jo veig que algun dia s'us pira la olla amb un amic i sí. veu algo que dius, tu,
que l'has matat, saps? Sí. Bueno, fem tantes festes, No sé, clar, tio, vosaltres perquè viu allà a Andorra i aquí, però aquí jo recordo gent que segueixo anant al Waka cada fin de, tio, que el Waka que està aquí prop de casa meva. Joder, aquests sí que es feien festes, tio. Cada fin de sortien 2 cops, tio, fa molt, bueno, un cop al mes potser sortíem. Però sí, no s'ho discuteixo, què pot passar. Accidentalment. Però- No t'estem dient assassí. Sí. Pot passar. De fet, a Menorca, quan vam anar a Menorca, quasi assassinat. Perquè, no sé per què, se'ns va pirar el cap i se'ns va ocorrir 2 amics meus dins del carro i 2 a fora. En plan, que aguantàvem el carro, saps? I jo Sí. en aquella època estava en clenque, saps? Tio, passava, jo què sé, estava com un fideu, saps? I el carro... Hi havia una baixada a Menorca que va cap a Ciutadella, cap a la zona de discoteques, que és molt pronunciada, però molt, I fa una curva al final. I això que comença a baixar la baixada amb el carro. I ja... Que te n'adones, una persona coherent se n'adona que no està sent persona coherent, saps? I res, i el meu amic estava frenant i jo no vaig poder frenar. O sigui, si seguia frenant em queia jo, saps? M'arrossegava el carro i vaig deixar anar el carro. Ho vaig fer inconscientment, també. I els meus amics... Iuhu! Tota la baixada recta i fan bimba! I es van fotre una santíssima hòstia que jo no sé com segueixen vius, Però contra què? Va ser contra un mur o No, contra... vaig fer contra el bordillo i van sortir disparats. Host... No, però coses així ens han passat moltes, S'ha de dir que seguim vius per sort, jo crec, No, doncs ja està. Que Ja és està. probable que el Marc. I per què O m'has dit a mi? sigui, sí. Per què m'has dit a mi? Tio, Miqui, perquè et vas caure de la cinta de córrer, saps? Bueno, vinga, va, pròxima. Vale, va. Va, la dic jo. Qui és més probable que es converteixi en stripper? Igual estava llegint ara mateix, tio. Marc. Jo, Marc, jo no, haz tio. lo tuyo, Imagina- haz lo tuyo. Clar, tio, most likely tu, Marc Pes, no? No, però és que a veure, és jo evident, sí. és evident. Potser sí, Una mica exhibicionista sí que soc. Però això t'anava a dir, a tu t'agrada molt fer-te fotitos allà en el mirall, ensenyant pezoncillo, O saps? sigui, què tens tu? Pues... Amb el reggaetón de fondo. Hoy se sale. Sí, sí, hoy se Tio, una sale. foto potser cada 4 anys. A tu t'agrada molt. Directe, estic avorrit. Sí, sí. Jo això mai, Jo això mai ho he fet, Jo això mai ho he fet. Això tu, que em vas dir que vas conèixer la teva nòvia per directe o alguna cosa així. Mira el Mixero. Ala! Mira el Mixero. Sí, El sí. Mixurri. Pel punto, No. pel punto i opino la va conèixer. Aquí- Que trist, que trist. No, aquí he de demanar disculpes a la meva nòvia perquè és mentida tot això. O sigui, va ser... O sigui, la situació era el típic punt i opina que estava de moda i doncs jo ficava punt a la meva xurri. I doncs ella tirava indirectes. I jo no les entenia, ¿vale? I doncs, però jo vaig tenir els huevos de dir, pues la obro, tio, perquè sí, perquè vull. Directes com? Què et deia? A veure, indirectes no eren, o sigui, era directament... Em sembles molt guapo, tal, jo què sé... No. I no ho entenies, això? No, o sigui, jo Ai, deia... ai. Claro, jo soc No pés... entiendo. Jo soc pèssim pillant indirectes, de veritat. I doncs jo enviava Però que no és una amb lo- indirecta, que t'està dient guapo. Què no entens Ja ho sé. d'aquí, tio? Que ja ho sé, però... Bueno, que sóc així. I doncs jo li enviava un cor a lo dient gràcies, saps? Es feia el difícil, poder. Sí, sí, I sí. ella m'enviava un cor dient de res indirecte a lo que m'obressi, saps? I això no ho sabia jo. M'ho va dir quan ja vam començar. I clar, jo aquí em vaig quedar, hòstia. I doncs va ser arrel de la meva cosina, que era amiga de és amiga de la meva xurri i tal, i doncs li vaig dir, ahora ok? Doncs ella em va dir, fes el que vulguis. I la vaig obrir, i aquí vam començar. Perquè clar, l'altre dia estava amb la nòvia i em va... O sigui, estava escoltant el podcast amb mi i em va dir, però tu ets tonto, com m'expliques això? No va ser així. Clar. Hòstia. Vaig pillar i doncs volia demanar disculpes. Bueno, doncs des d'aquí... Sí, Espero que des les d'aquí. rebi, les disculpes. Sí. Espero que l'escolti. sí, espero que no hagi tancat el podcast als 2 minuts. Sí, espero que el mòbil segueixi intacte. Tu, va, Josep, digues una La altra. pròxima. Digues una altra, que hi ha aquí molt bones. Hòstia, aquesta jo... Qui és més probable que sigui detingut per acosar a un poli? Jo dic que el Miquel. A un No sé poli? per què. Jo, El Miquel. és que jo no vull tornar a dir Marc, però em veig obligat a dir Marc. No, jo no. Jo dic el un Miquel. Poli, tio. Però què vol Si dir- què vol ve un dir poli, acusar? dic, Perdó. Què vol dir acusar un poli? Pegar. O sigui, Però et si- diuen... Tu Però si estàs no pego ni a les mosques, o sigui, tio. Ja, però potser és el dia aquell que vas contentillo
amb un punt que dius, tu, que em Sí, deixis jo en crec que pau, el que Miqui, perquè el Miqui Sí. no controla gaire quan va borratxo. està amb els amics bevent, veure policies per allà i tirar-li, jo que sé, un roc al cotxe. No. Jo, jo crec que ets... Jo diria... crec que Miqui, tio. Jo diria Marc, tio. És que no vull dir Marc tota l'estona, però jo diria Marc. Perquè jo he vist vídeos seus. Jo he vist vídeos teus anant una mica mecedora i jo t'he vist tombant valles o cridant pel carrer. En Clar. aquell vídeo portàvem com 13 birres a sobre cada un, tio. Però és que no posa en Això. quin estat acoses al policia, posa simplement que l'acoses. Però jo si veig un policia no el tiraré una pedra, tio. I jo sí. Pues sí, perquè tu no estàs tan joder. No, ja ho diré demà. Familiaritzat amb l'alcohol, saps? Bueno, jo tampoc és que sigui el bevedor màster, saps? Però jo crec que tu ets el més probable, Miqui. Vale, bueno, no, a veure, Jo escolto el Josep, perquè el Josep allà a Andorra... allà a Andorra sí, és veritat. Allà a Home, Andorra ja hi tenim experiència. hi ha moltes Hòstia. pedres allà, per tirar. Sí. Sí, i s'han tirat moltes pedres. Pues S'han tu, tirat moltes pedres. tio, jo no he tirat una pedra en la meva vida, tio. Josep, ja està. Josep. Realment, el Josep estava passant desapercebut. Sí. però no, Ha fet la d'acusar perquè no se l'acusi a ell, saps? El típic truco. Sí. I realment, molt malament, molt lleig, això que has fet. Sí. Home, a mi em sembla jo molt crec que- greu. Disculpa. Jo no canvio el que penso, el Miquel. Sí. Demana disculpes, Josep, a veure. No. No, disculpes públicament a l'audiència. Sí. Per què? Per haver tirat una pedra a una policia. Sí, és que jo crec que et No, denunciaré, sincerament. a un poli mai he tirat una pedra. Vale, següent pregunta. Qui és més probable que salti d'un tren en moviment? Miqui. Uah. Ara sí que Miqui. Jo crec que ara sí que Miqui. Jo crec que ara sí que Miqui. Perquè Miqui és molt així d'anar-se-li el cap i fer alguna locura d'aquestes. A veure, Sí, motivar-se per algo i dir, buah, Sí, va, motivar-se. Va, salto, ué! i salta. I ja l'has vist prou, saps, el Miquel? Però Miqui és el típic que es passa a la parada del tren o alguna cosa i diu no, i es tira. Tal qual, a veure, no estic tan boig per saltar d'un tren en moviment, però si va lent no passa res. En plan, si no va molt ràpid el tren es pot saltar. Clar, tio, no saltes el tren si va a 100 quilòmetres, saps? No, sí, vale, sí, jo també estic d'acord. A més, amb el que m'he caigut de la cinta i les hòsties que he anat tenint, doncs... I jo La què sé. cinta és molt bo, Algun dia ho hauria d'explicar, lo de la cinta. Em defineix, tio. Sí. O sigui, és per de mi ja, lo de la cinta. Es morirà amb mi. És una mica ridícul, també s'ha de dir, Molt ridícul. És que, vaig explicar així molt ràpid. Jo estava al gimnàs i em vaig ficar a córrer la cinta i jo corria la cinta regularment, llavors no pensava que m'anés a caure. Què va passar? Que jo duia com 20 minuts ja corrent i tenia els cordons, doncs, cordats, però els llaços eren molt llargs perquè hi havia molt de cordó. Total, va arribar un moment, jo deia ja com 15-20 minuts corrent i hòstia, no sé què passa, que va i em caic. I clar, em vaig caure i tota la cinta, doncs... Jo duia el seguro posat, però clar, des de que apretes el seguro fins que frena la cinta realment, potser passen 10 segons que t'estàs raspant les cames que flipes. Total, em vaig caure, tenia les cames ja raspadíssimes, en plan, a carn viva, però jo no em vaig adonar que m'havia caigut pel cordó. Pensava que m'havia tocat la cama i m'havia desequilibrat i m'havia caigut. Total, que tenia les cames raspadíssimes, per què? Perquè la cinta de córrer estava molt a prop de la paret i em vaig quedar pillat, o sigui, em vaig quedar com buguejat entre la paret i la cinta, saps? I clar, em va anar rascant la cinta tota l'estona a la cama i clar, allò llima, és com una llima. I jo estava en carn viva, però hi havia un senyor al gimnàs i em va dir... Però m'ho va dir com enfadat, saps? El senyor em va dir ¿Estás bien? I jo, tio, no te m'enfadis, saps? Amb l'hòstia que m'he fotut i... Va hormonat i no sap ni què dir. Una mica borde, tio. I li vaig dir, sí, estoy bien, no te preocupes. I jo, pels meus sants nassos, em vaig tornar a posar a córrer. Però clar, jo no sabia que m'havia caigut pel cordó, llavors no me'l vaig ni mirar, el cordó. I vaig seguir corrent, i tal i qual, passen com 30 segons, tot bé, passen com un minut, tot bé, amb les cames a carn viva, Passa un minut i mig, tot bé, i als 2 minuts, pam, me'n torno una al terra. Torno al terra pel mateix cordó, saps? Perquè, clar, jo no ho sabia i no me l'havia arreglat. Torno al terra pel mateix cordó i, clar, llavors ja em vaig tornar a quedar boguejat a sobre de la cinta mentre no parava i, clar, la cinta ja estava llimant la carn viva. O sigui, m'estava traient carn viva de la pròpia carn viva. I em va quedar la cama
O sigui, això era juliol i em van quedar les cames amb ferides que no podia ni anar a la platja, doncs, no sé, com un mes i mig, que a més recordo que jo quan em vaig caure vaig sortir de la cinta, vaig trucar al meu pare i el gimnàs està realment a 2 minuts caminant, però vaig trucar al meu pare dient papa, vine'm a buscar perquè no em puc moure, que sóc gilipolles. És que a més recordo, l'altre dia que parlàvem de l'Snap, dels focs, bueno, els streaks, doncs el primer que vaig fer va ser, jo com un tonto, fer-me una foto de les cames i enviar un snap amb la gent amb la que feia streaks i posar el premi al gilipolles de l'any va per mi. Punt. I després d'això truco al meu pare i li dic que em vingui a buscar perquè, o sigui, saps? Em va donar un atac d'algú, tio. Estava tan saturat, no podia respirar. Vaig arribar a casa, em vaig anar a la dutxa i em van començar a posar aigua oxigenada a raig, però un mal, o sigui, no em notava ni les cames, perquè clar, ho tenia tot en carn viva i m'estaven tirant aigua oxigenada a full i no podia, saps? I ho vaig passar fatal. I llavors recordo que vaig anar a fer, la setmana següent, havia d'anar a fer la matrícula de la uni i s'havia d'anar fins a l'Autònoma per donar els papers i tal. I vaig arribar a l'Autònoma amb pantaló curt, que apenas podia caminar, i les cames rasgadíssimes, i tothom em preguntava què t'ha passat o no sé què. I jo pensava, a veure, ara què he de fer? Els menteixo i els dic que m'he caigut amb la moto, perquè clar, són ferides com si m'hagués caigut amb la moto. Dic, els menteixo i els dic que m'he caigut amb moto o els dic la veritat. I no, jo els dia la veritat. I llavors era com que cada persona que li deia li havia d'explicar la història sencera, perquè quan tu li dius a la gent que t'has caigut a la cinta vols saber més de què t'ha passat i per què ets així de tonto. I llavors, doncs, a tothom li vaig haver d'explicar la història i un drama tot plegat. Total, que em vaig caure 2 cops. Diuen que l'home tropieza 2 veces con la misma piedra, pues allà jo vaig tropezar 2 veces. I horrible, un mal, tot l'estiu allà amb... Bueno, encara tinc cicatrius. Perquè a més una se'n va fer la capa de crosta, era tan gruixuda... Si fos la guerra, saps? Sí, però que tenia les cames horribles, horribles. O sigui, feien fàstic. Feia molt fàstic, Jo quan ho vaig veure vaig dir, hòstia. Vas dir, hòstia, què li ha passat? Sí, tal qual. No, és que fotia fàstic. Per què et caus a la cinta? Me l'imagino, el Marc, així, queixant-se. Tu ets tonto. No, s'ha de dir que ojo amb les cintes, perquè al meu gimnàs hi ha una cinta que hi ha com el logo de la cinta, hi ha el logo de la marca, saps? De la cinta. I el puto logo, si el trepitja, rellisca. I l'altre dia que se'm fot un hòstia, dic, tio. Que ho arreglin. I això és que no sé qui ha creat això, saps? Vull dir, tenies un treball, tio, l'has fet malament. Sí, disculpa't davant de la gent. Ho vaig trobar bastant greu. Ojo amb les cintes, Córrer ja de per si no és el millor que es pot fer. Ja. Però bueno. Després d'aquell dia ja no he tornat a... Bueno, vaig trigar com 5 mesos a tornar a pujar una cinta, però ja a córrer no he tornat a pujar. Vull dir, tinc un trauma. Millor. Sí. I ja està, aquesta és la meva història amb la cinta, i per això jo saltaria del tren. És veritat que tot això es ve de la pregunta del tren. Sí, no me'n recordava, sincerament. Bueno, va. Va, digues-me. Sí, pròxima. Vale, aquí és més probable que en un amic, o sigui, en un viatge amb amics, marxi de cop i se'n vagi amb alguna tia per conèixer-la. Uf. No ho sé, no sabria dir-te, No sé, A veure, anem a posar el cas que els 3 estiguéssim de flor en flor. Vale, sí. En plan, ens anem a posar a la mateixa situació. Sí, jo que fes això, potser el Josep. No sé, jo el Miqui no el veig tan... Jo sóc un cagao. No, jo i el Miqui no ens veig tan així. Ja, no. Jo crec que jo, si estic amb els amics, prefereixo estar amb els amics que anar amb una tia, sincerament. Sí, a veure, jo també, Sí, però tu... És que, tio, quedo molt malament davant dels amics dient això, tio. No, jo crec que series tu, Sí. Tu aniries a fer el putero, és a dir, que series tu. No crec, Sí, jo crec que sí. És que... Jo també crec que... Jo el Miqui no el veig així, jo sé que jo així no soc. No, jo a mi no em veig així. Jo sé que no soc així, tio. Però jo crec que ets el més probable dels 3. Sí, tio. clar, no estem parlant de què ho hagi de fer. Jo tampoc saltaré del tren. Estem parlant de qui és el més probable. Ja, és que el Josep s'està prenent com si ho hagués de fer ara, saps? És que... No sé, jo... Bueno, Jo el Miquel. Bueno, va, ho accepto.
Deixar el Miqui tranquil, tío. ¿Quién Pobre, es, ¿no? Que ¿quién es más probable que sea el primero en casarse? Buah, Josep. jo. Sí, jo sé. Però jo ja ho tinc parlat, jo fins als 40 no em vull Com casar. que els 40, tio? Jo vull anar a la boda ja. Vull Ja, dir, jo vull anar a Andorra a jo una boda. també, O tio. sigui, ja amb els meus amics ja ho he parlat, la boda serà la millor boda de la història. O Sí, sigui, veurem de primera hora del matí fins a d'aquí una setmana, saps? No, però jo vindré, 100%. Sí. Però com que als 40? Com que ja ho teniu parlat, als 40? Tio, no Jo ho tinc pensat fins ens als 40. pots fer esperar tant, tio. Què vols fer fins als 40? Ja, no ens pots fer esperar tant, tio. Ja, és que la boda és un acte molt... Tio, jo crec que cap al 2022 ja... Sí, va, sí, toca... Sí. Falten 2 anys, saps? Sí. Que amb 2 anys, A mi tio... se li amb el cap. Sí, és que... Amb 2 anys poden passar moltes coses. Igual et cases tu abans. O el Marc. Sí. El Marc, potser El Marc, trobar la seva... Sí. A veure, Amb la SO, no? tu, qui és més probable... És a dir, anem a posar un cas, vale? Una situació que no passarà, però anem a posar el cas, que ara ens presentem els 3 per partits diferents a unes eleccions, vale? Eleccions de Sabadell. No, de Catalunya, va. Qui creieu que guanyaria les eleccions? Jo crec que jo. Jo crec que jo. Ja, també jo, saps? És que clar, tio, és que si fos així... Tu, a veure, Marc, tu què diries, Però Marc? sent objectiu, o sigui, jo dic que el Miquel, perquè té un pico d'oro. No sé. Toma, tinc un pico d'oro, chaval. No, però... Ets, Marc, que tinc un pico d'oro, ¿vale? Tinc un pico d'oro. En sèrio, En Miqui es fica molt passat, tio, que comença a parlar així. El Marc és el típic que parlaria ahí primer a lo... Tu calla't, nen, Sí. nen, que no tens ni idea. Voteu-me a mi, que sóc el millor i punt. Saps? Marc, així no es fa la política. Marc. És que a mi no m'agrada la política, tio, bro. No, a mi Jo crec tampoc, que a mi seria així, tampoc. No, a ningú d'aquí, la veritat. Però tu, si t'haguessin de votar per ser alcalde de Sabadell, fes un discurs, en plan, digues alguna cosa, perquè et votés la gent per ser alcalde de Sabadell. Tu, jo crec que dient que la festa major duraria fins a les 5-6 del matí, o sigui, les barraques, jo crec que la gent em votaria ja. Encara que hi hagi Covid. Tio. Barraques fins a les 3 del matí i ara fins a les 4. Bueno, l'any passat. Ui, gràcies per aquesta hora extra. Jo crec que així, és que ho vol molta gent, poca broma. Sí. I també diria que replantaria els arbres, tio. Al meu carrer hi havia molts arbres. Han tallat els arbres i no els han tornat a ficar, tio. Que trist. Això és trist, És lleig, tio. A més, Sabadell, que és un submarino en forma de ciutat. Sí, és lleig. Sí. I al meu carrer s'ha de dir que és bastant maco, però ara falten arbres. I què faries amb els gats? No, gats per tothom. Obligatori tenir un gat a casa. Tio, s'ha d'adoptar els gatets, pobrets. I els gossos. A mi em fa molta pena, tio. Sí, a mi també. A veure, els gatets no gaire, però els gossos sí. A mi, No sé. gatets i gossos, tio. Jo és que gatets estic acostumat moltíssim a veure'ls per aquí al carrer, així que... Sí, allà a la muntanya són gatots, no? M'han dit. En plan, 1 metre de gat. Bueno, no et pensis, Home, a veure, 1 metre... Però hi ha cada bola, Un hi ha metre de cada gat, bola per què vols allà. que et digui? He dit 1 metre, Josep? No, però hi ha cada metre, cada bola. O sigui, d'un metre per 1 metre, no? Allà deu ser greu, a la muntanya. Bueno, si vols passem ja les preguntes aquestes extres. Digues. T'han pillat mai masturbant-te o fent l'acte sexual? Desgraciadament, sí. A quina de les dos? A les dos, bueno. ara diu. Bueno, és No. A l'acte sexual. Oh. Qui et va pillar? La mare de... Però va ser molt greu, No ho explicaré tot complet. No explicaré la història completa, però va ser molt, molt greu. Però explica una mica sí. A veure... Pues res, tio, vam quedar a casa seva i va passar la cosa i de cop va entrar la seva mare, saps? I jo, hola. Hola. Jo estava flipant, dic, què? I t'ho juro que em vaig sentir com que volia com desaparèixer durant 10 minuts, saps? En plan, adeu. I res, em vaig ratllar, se'm va passar tot i vaig dir, adeu, me'n vaig. Home, és normal, saps? No que se't m'havien passi pillat tot. mai, i va ser molt greu. A més que digui hola, tio, no sé.
No, es va quedar flipant, va dir... Jo vaig dir, hòstia, doncs adeu. És que no he tornat a veure sa mare, així que perfecte. La vas contestar, o sigui, li vas dir adeu, tu. No, vaig dir quan em vaig anar de casa. Ah, vale, vale. T'imagines en el moment? Dius adeu i t'amagues... T'imagines que Vosaltres no us comença han a pillat queixar? mai? El Miqui segur que l'han pillat, que No. és un marranet, el No. Miqui. Cap de les dues, a més. No, no, jo tampoc. No, Jo a soc mi un cop ninja. i prou, s'ha de dir que... Mala sort va ser mala sort. Però no, tampoc passa res, saps? T'imagines que es comença a queixar? Però què fots aquí, tio? No veus? No veus que estem fent aquí sols? Deixa'm tranquil! Brutal. Has tingut mai... O sigui, has fet l'acte sexual a l'escola? Tio, tot el rato seran iguals les preguntes o què? És que sé que tu ets un marrano, Marc. No, sí, perdona, el marrano és el Miqui. Però, El Miqui és un però si jo marrano. estic callat, tio! Me'n recordo que un dia va venir a classe i no sé qui em diu, el Miqui ve de fer el marranot, per això arriba tard. No, i a l'escola no. Ni a l'escola ni... Bueno, a la uni, la nostra uni, seria possible perquè hi ha tants lavabos i no sé com hi ha tants lavabos, però no ho he fet mai. Menys un que fot una pudor. Sí, que greu, I el Miquel té els collons d'anar, saps? Sí, no, s'ha de ser un L'any home de passat veritat per sempre entrar allà anava. dins. Sempre anava l'any Però- passat, era increïble, tio. Però perquè jo vaig allà a pixar, tio, no fer un cafè. O sigui, si olora malament, doncs és un lavabo, és normal. Una cosa és que olori malament i l'altra que entris i et moris, saps? Claro. És que Exager- pillaves allà el coronavirus, Sou la uns, pesta i de sou tot. uns exagerats, tio. Exagerats? No, exagerat de què? Sou uns Mare de Déu, exagerats. Miquel. No olorà Era tan malament. increïble aquell lavabo. No, Olorava no, molt malament, tio. Però No. t'acostumes. no. No t'acostumes a això, tio. Com, no sé, tio, a un cadàver, saps? No t'acostumes a l'olor d'un cadàver. No sé, no he olorat mai un cadàver. Jo tampoc, tio, però sé que fan pudor, segurament, no? Doncs el lavabo aquell, el mateix. Vaya tela, tio, sou uns exagerats. Pues sí, jo anava a pixar allà, tio, i ben content que pixava, saps? Miqui no té escrúpol. És que, a veure, és que si veig un pèl i ja m'he de queixar, tio, perquè hi ha un pèl molt llarg, pues... Però jo perquè em queixo per tot. Sí, sí. A I que ho juris. tot està bé, tio. És que a més tinc la imatge teva sortint del lavabo amb la sudadera per sobre el nas, com si t'estiguessis tapant el nas per no olorar, tio, saps? Ratlladíssim, eh? És a dir, ratlladíssim en plan, tu, tio, per què olora així, tio? Hòstia puta, què ha passat aquí dins, tio? Home, és que Miquel feia molta pudor, tio. Jo no sé com... Però és que a més no entenc d'on ve aquesta pudor. Perquè és Tio, pudor jo- a... No sé, tio. Si és no que és... era l'únic lavabo que És Sí. feia pudor aquella pudor. acumulació de pixats, tio. Sí, Sí, però sí, no sí. ho entenc, tio, no ho entenc. Sí, tal qual. No, Era és com molt si greu, tots els gats del barri del Marc anessin allà a pixar, saps? Sí, tal qual, Sí, Increïble. sí, era greu, era greu. Doncs, quines més preguntes tens? A veure, Josep. A veure, tens pensat algun partit ara mateix, Marc? A veure, jo no sóc molt de pensar les coses. A tu ets directe. Però pensat és que... Què vols dir en pensat? Preparant-te. Tio, no sé, jo no em preparo res, saps? T'estàs parlant amb algú? Home, sí, clar. Ah, clar, vale. Vale, pues ja ens aniràs informant de com va el partit. Jo vull, Ah, dir que, sí, jo vull ja. dir que no em faig responsable de la secció de preguntes d'en Josep, eh? Sí, és que no sé, és molt greu. El Miqui ja sap del tema. Tu no, Josep. No, jo estic super desinformat, la veritat. Mala sort. Que cabrons, de veritat. A veure, Bueno, venga, siguiente. ¿quién es más... No, és broma. No sé. No tinc més. No tens tinc, més? Sí, no. A veure, si voleu ho deixem per aquí. Portem 1 hora i pico ja. Sí, ja portem una hora llargueta, eh? Hora Una i... i mitja pot ser. Sí. Més inclús, de jo crec. podcast, sí. D'entrevista portem una hora. Sí. De mi com digueu. Ja vindré un altre dia, així que no passa res. Sí. Pròxim dia, a veure si ens expliques més coses. Toquem més temes i això. Sí, Abans- sí. abans de marxar, Dia què- de presentació. Què opines de les eleccions dels Estats Units? Opino que 3 dies després és lamentable que no se sàpiga res encara. Ja. Però bueno, que els dos presidents són... A veure, realment m'ha suda perquè no vinc als Estats Units, però que els dos presidents són gairebé el mateix. O sigui, és que són la mateixa merda, saps? Tenen 70 i pico d'anys, estan els dos sortits, i bueno, és obvi que un defensarà el que no defensa l'altre. I si guanya el Biden és bàsicament per això. Jo trobo molt greu amb entrevistes que s'han fet a gent que vota el Trump i diuen que voten el Trump perquè sí. Perquè
perquè fa això o això altre i és mentida, saps? No ho fa. Sí, als Estats Units és un show. Doncs ho deixem amb aquestes declaracions, no? Sí. Ja fins aquí hem arribat. Moltes gràcies, Marc, per estar aquí, perquè ens has A donat... vosaltres per convidar-me. Un matí ens has donat... Uah, increïble. En sèrio, tenia moltes ganes de fer aquesta entrevista, Molt sol·licitat, Sí, en sèrio. Doncs res, vaig a fer classe, va. Anem a fer classe, tanquem ja. Vinga, va. Tanquem la A paradeta. clase, joder, nadando. 2+1, amb un andorrà fora de casa i un maresmenc il·lustre. Cada diumenge amb Josep Túnez i Miquel Coll.